Els arquitectes d'Eivissa opinen que el canvi en la transmissió d'herències que passa per metres entre familiars i no només de pares a fills no tindrà gran impacte. No creo que haya tanta segregación. Al estar condicionado a régimen hereditario igualmente, no va a ser una explosión de segregaciones. No ho veuen així des del grup d'estudis de la naturalesa. Això multiplica les possibilitats de de noves construccions, moltes d'elles ara se podrien derivar a sol rústic, algú que tingui, mira, ara és un pare, però també d'un tio, al final se podrà construir dos, tres, quatre vivendes. No es posen d'acord tampoc en els canvis que afecten el lloguer turístic en sol rústic. Dels 13.000 habitatges que hi ha al camp d'Eivissa, 8.000 eren susceptibles de ser explotats turísticament. Aquesta xifra es redueix quasi en un 90% amb la modificació. Només podran llogar-se a turistes al voltant d'un miler i amb restriccions, un màxim de 60 dies, 3 habitacions, cases anteriors als 56 i el propietari sempre hi haurà de residir. El que necessitem són més alloyar e incorporar viviendas a las personas que vivimos aquí y trabajamos aquí. Si realmente se utiliza estos beneficios para mantener el patrimonio y las fincas, pues como idea no me parece mal. Cal recordar que no es podran obtenir noves llicències de lloguer turístic mentre estigui en vigor la moratòria aprovada pel govern d'Armengol al febrer de 2022.